Hola famílies, som Nana Sánchez, som referent del programa obert en Escola i Molinar i estan totes les hores baixes de dilluns a divendres en servei de ludoteca, tant a l'espai comunitari Litoral de Llevant com en l'Espaïp Coll en Rabàs, Seguí i Lledocoll i en servei de suport de dilluns a dijous. Vos esperam!